Tortosa tornarà a ser protagonista de la Volta de Catalunya. Ho farà este divendres amb la quinta etapa de la cursa d'enguany, que va arrencar dilluns. La jornada posarà a prova el pilot amb un ascens exigent com és el de la pujada al port. Un recorregut amb un total de 176 quilòmetres. La prova ciclista permetrà a Tortosa reivindicar la seva vinculació amb aquest esport i promocionar la destinació per als amants del ciclisme. Este divendres tenim un aconteixement molt important a nivell de ciutat perquè ens genera un actiu molt bo el fet de que tinguem aquí la Volta a Catalunya i per tant això ho hem aconseguit amb el suport de la Diputació i jo estic molt satisfeta de que poguéssim tornar a tindre la Volta aquí des de l'any 2017, que va ser l'última edició que va passar per Tortosa. Per tal de poder dur a terme tota la logística que envolta una cursa d'aquestes característiques, serà necessari posar en marxa un important dispositiu especial de trànsit, atesa la previsió pel que fa al pas dels corredors per diversos punts del municipi. Estem parlant de que durant un recorregut que és llarg i que a més passa en diferents moments hi haurà talls importants i per tant jo recomano a tothom que pugui i que s'ho pugui permetre, que pugui deixar aquell dia al màxim possible al vehicle i evitar la mobilitat per aquestes zones i a la vegada evidentment demanar paciència, però crec que és un esdeveniment que hem de viure i que hem de veure'l com una oportunitat també per a donar a conèixer la nostra ciutat i el territori perquè realment ens està mirant moltíssima gent. La volta que sortirà de Tortosa passarà per Bot, per Gandesa, per Móra la Nova, per Miravet, per Benifallet, pel Coll de Som, per Amposta, per Roquetes i acabarà al Mirador del Portell, al Massís del Port.